tenint en compte aquesta ampliació temporal de personal que l'Ajuntament farà pel pla de xoc, el nou govern de Reus s'ha pronunciat sobre el contracte de la brossa. La setmana passada els comentàvem que el Sindicat de Treballadors de ReusNet demanava una revisió del contracte perquè estaven treballant per sobre de les possibilitats que els permetia el pressupost actual. El govern liderat per Guaita ha assegurat que de cara a l'any vinent i amb el nou pressupost anual del consistori estan posant sobre la taula la possibilitat de reorganitzar la plantilla per a posar solució a les mancances que es denuncien ara. Això serà un treball que s'ha de fer, òbviament, amb l'empresa i des de la mateixa regidoria, i es parla inicialment de reorganització. No estem parlant ni d'increments de partida pressupostària, estem parlant d'això. Ja, després ja veurem el que acaba succeint, però sí, es parla d'una reorganització que es treballarà mà a mà amb l'empresa concessionària, amb la regidoria i, òbviament, amb els treballadors i treballadores de l'empresa.